Molt bona tarda a tots i benvinguts a totes i a tots en aquesta primera trobada d'aquestes formacions online que sobretot volen donar resposta sobretot a aquest nou període d'incertesa que comencem, que sabem que no és gens fàcil i que moltes de vosaltres, per les vostres situacions professionals, segurament us està canviant el paradigma, està canviant la forma de treballar i segurament potser alguns de vosaltres també esteu tenint algunes de les conseqüències que cal anticipar-nos. Dèiem des de l'Agència del Desenvolupament la importància sobretot de poder informar. Ens està arribant sobretot la informació, com bé sabeu, a comptagotes. Sabeu pels mitjans de comunicació que s'estan prenent algunes de les mesures des del govern de Madrid, però costa molt arribar a entendre com això acaba aterrant, sobretot com acabarà afectant a les persones i als professionals. Llavors, amb tot l'equip de l'àrea d'empresa, aquests dies que vam creure important és sobretot generar unes formacions online per començar a saber i esbrinar de què tracten totes aquestes i cada una de les mesures que s'estan plantejant des del govern central i des de la Generalitat de Catalunya, perquè pugueu avançar tota aquella feina diguem, de preparació de documentació pel dia de demà, acollir-se a diferents ajudes o a diferents situacions laborals i personals. Per tant, el primer més important era que pugueu tenir la informació de primera mà i que pugueu compartir dubtes, perquè sí que és veritat que a vegades llegint un reial decret encara es t'obren més fronts i en canvi d'aquesta manera segurament podrem compartir casos particulars, però que a banda de ser particulars segur que més de vosaltres que esteu avui presents també podreu sentir-vos identificats i donant la resposta amb un segurament donarem diverses respostes. Per fer això, com bé sabeu, hi ha 4 càpsules formatives. Avui comencem la primera. Si esteu interessats en les altres càpsules informatives, us demano que cada dia us inscriviu a cada una de les càpsules formatives. I avui comptem amb la presència amb l'Ivan de Sant Nicolàs, que és llicenciat en Dret i exerceix com a advocat. I és una de les persones que tota aquesta part, diguem, tota aquesta aportació que té de coneixement en dret l'ha traslladat sobretot al món de l'emprenedoria. I és una persona que col·labora amb nosaltres i que sobretot pot esvair dubtes per aquelles persones que han iniciat el seu projecte que fa poc o per persones que ja tenen una llarga trajectòria poder-nos parlar d'aquestes mesures a nivell legal, quina és la seva aplicació. Veureu també que el que ara hem fet és per una qüestió d'ordre. Després li donaré pas a la meva companya, abans que parli l'Ivan, la meva companya, a la Marta Romero, perquè expliqui qüestions d'ordre. Veieu que ara teniu els micros silenciats, perquè si no, penseu que som 78 i si això anéssim amb tots els micros seria complicat. Llavors, l'Ivan sí que ha explicat que farà cada X temps unes temàtiques i quan s'acabin aquestes temàtiques obrirà torns de pregunta. Llavors, ara la Marta, en tot cas, us explicarà una mica de condicions i pautes per seguir bé tota la formació de l'Ivan. Res més. Moltíssimes gràcies, que sapigueu des de l'agència que hi ha tot un equip humà superpotent i que s'ha posat al capdavant de la situació, que estem aquí per ajudar-vos i que estem en contacte. Això és un inici, una primera presa de contacte amb tota aquesta nova situació i que continuar estant al peu del canó. Moltes gràcies i us passo amb la Marta. Hola a tots. No sé si em sentiu. Crec que sí, tot bé? D'acord. El Lluís ja ho ha explicat, simplement l'Ivan anirà fent la seva formació dividida en diferents blocs i podreu escriure-li pel xat a tot el grup en conjunt si teniu qualsevol dubte i ell les podrà llegir i al final, si més no, o a mesura que ho consideri, les podrà anar responent. Això sí, podeu fer algun tipus de reaccions, les teniu a baix, podeu aixecar la mà, hi ha una reacció que és aixecar la mà, que també nosaltres ho anirem veient i llavors quan hi hagi torn de preguntes us obriríem el micròfon i podríeu fer la pregunta. De tant en tant veureu, ara entraran 3 més,
Aniran entrant, ho aniré escrivint, si no, al grup, quan entri la gent, també una mica com funciona. I crec que res més. Espero que us sembli molt interessant. I al final us farem arribar també un e-mail quan acabi la formació amb les càpsules que venen durant la setmana, com ha dit el Lluís, i també amb mails per demanar qualsevol dubte que us serveixin en funció de l'àrea i del sector. Per poder resoldre tot el que puguem i més en aquestes èpoques. D'acord? Ara ja li dono Ens silenciem tots i comença l'Ivan. Fins ara. Hola, bona tarda a tothom. Primer de tot, gràcies per la vostra assistència, encara que sigui virtual, i sobretot gràcies a l'interès i la col·laboració amb l'agència i el carinyo que sempre em tracten. Com bé ha dit en Lluís i ha dit la Marta, en principi avui és la primera de 4 píndoles que tractarem sobre temes relacionats amb tot això que porta el famós coronavirus o Covid-19 o com li vulgueu dir. L'hem intentat segmentar en aquestes 4 sessions per temàtiques diferents. És a dir, avui serà tema de seguretat social, encara que la mesura estrella no la tractarem avui. Demà, tema d'Hisenda. Demà passat serà el tema d'ajuts en general i aquí és on posarem el famós cese d'activitat de l'autònomo amb tots els ets i uts. I ho hem fet d'aquesta manera també perquè dimecres hi haurà Consell de Ministres en el que possiblement sortiran algunes modificacions o algunes variacions i creiem que potser pot quadrar més. I l'última sessió és la de protecció de dades, que sembla que sigui una miqueta ficada en calçador, però amb el tema del teletreball hem de tenir molta cura amb tot el que fem. Un exemple el tenim avui aquí, amb el Zoom, que cap la possibilitat de que puguem filtrar coses que no volem. Dit tot això, doncs ja ho ha dit tant el Lluís com la Marta, la intenció és que hi ha com una espècie de guió de la sessió, d'índex, i en principi ho dividiré en unes 5-6 temàtiques concretes la jornada d'avui. La intenció quina és? És que cada cop que jo acabi una, si algú ha aixecat la mà, se li podrà obrir el micro, la Marta li obrirà el micro, perquè ens pugui fer la pregunta. Tanmateix, totes aquelles que siguin escrites, si veig que efectivament ja les tractaré més endavant, no les respondré. Si crec que han quedat resoltes, tampoc les tractarem. I si finalment no s'han tractat o no les ha resolt en tot el meu discurs, doncs al final de la sessió igualment deixarem uns 5-10 minutets perquè vosaltres pugueu participar i donar resposta a tot els dubtes que tingueu i que nosaltres puguem resoldre. Perquè bàsicament ens trobem això, ens trobem en una situació d'incertesa en la que les coses van variant i tot depèn de les decisions de les autoritats i de les administracions públiques segons el seu criteri, parer i necessitat. La primera gran modificació, des del moment que vam planificar aquestes sessions, que va ser la setmana passada, doncs la primera gran modificació la vam tenir ahir, amb aquesta pròrroga de l'estat d'alarma 15 dies més. Això què implica? Això implica que algunes de les decisions que s'havien pres, que només tindrien una durada aproximadament d'un mes, etc., doncs segurament aniran més enllà. O alguns ajornaments, com havíem vist pel tema d'impostos o de més, doncs potser es queden curtes i també s'hauran d'ampliar. Tot això ho anirem veient aquests dies i en tot cas anirem fent un recordatori. Dit això, doncs jo començaré ara ja a compartir-vos la meva pantalla, si la trobo, que aquesta és una altra, perquè ara se m'estan solapant totes les pantalles, coses al directe, no patiu. I en principi, aquí, hauríeu de veure ja... Esteu veient, no? La pantalla? Sí? Ok, perfecte. Doncs bé, aquí veieu una miqueta l'índex que tinc programat per la jornada d'avui, o sigui, les mesures adoptades, concretament en matèria de seguretat social. No parlarem ni d'ajuts ni d'Hisenda,
Això toca demà passat. Parlem dels famosos ERTOs, els expedients de regulació temporal d'ocupació, que directe o indirectament ens poden afectar tant si tenim treballadors al càrrec com si nosaltres som autònoms i tenim aquests treballadors. Parlem del teletreball concretament, de les modificacions de la jornada laboral, dels desplaçaments i, al final, veurem com alguns tràmits es poden fer a través de les seus electròniques mitjançant un certificat digital i algunes eines que ha tret la pròpia administració perquè ho puguem fer d'aquesta manera. Ho hem dit, per activa o per passiva, ja ho sabem, no? Estem en situació d'alarma. Aquest estat d'alarma, que és un dels 3 excepcionals que tenim nosaltres dins de l'ordenament jurídic, doncs podríem dir que és el menys greu i menys lesiu en quant a drets cap a les persones. No obstant això, implica que s'han de prendre unes decisions excepcionals per la situació en la que estem. Aquestes mesures s'han pres bàsicament a través de... Hi ha molta normativa, però el gran gruix s'ha pres a través de 3 grans normes. Una és el Real Decret Llei número 7, l'altra el Real Decret Llei número 8 i l'altra el Real Decret 463, que aquest és el que ja per fi va definir l'estat d'alarma. Amb això ha sigut tot motivat per aquesta situació d'emergència sanitària i el que es busca bàsicament és pal·liar els efectes d'aquesta situació de contagi, de pandèmia, etc. Primer va ser tot un tema més administratiu, més, podríem dir, més mercantil i al final, òbviament, això ha acabat afectant a tot el que és l'economia i, per conseqüència, a tot el que ens afecta a nosaltres en el dia a dia de l'autònom i de l'empresari. L'exemple el tenim aquí, no? O sigui, avui estem fent aquesta formació via telemàtica. Des del que cap encara estem bé. Com bé sabeu, per exemple, a Itàlia ja han decretat el tancament de tota la indústria. Per tant, aquí encara podem desenvolupar la nostra activitat. Potser no amb la normalitat del dia a dia, però sí que podem continuar treballant i ens podem desplaçar per motius d'aquesta feina. És a dir, tot això ho veurem una miqueta més endavant. Però la qüestió és que nosaltres hem de tenir hem de veure que aquests efectes econòmics que diuen que poden arribar fins als 18.000 milions d'euros només en aquesta setmana, i això és el que pot dir un autònom, doncs hem de veure com ho podem satisfer. Aquí veiem que el govern va treure una guia, ja us faig un petit spoiler, i aquest codi QR és el codi que us permet descarregar una guia amb tot el recopilatori de les mesures que ha adoptat el govern, sigui del caire que sigui del caire mercantil, sigui del caire registral, sigui del caire administratiu, judicial, etc. Tot això ho podeu veure aquí, en aquest codi QR, per tant, estarà a la vostra disposició i us ho podreu descarregar. Una de les primeres mesures que es va adoptar, i aquesta és prèvia al Real Decret Llei que he comentat abans, es va fer a través del número 6, no ni del 7 ni del 8, sinó del 6, i és què passa amb la situació de quarantena. Li diem quarantena, però al final és aïllament, és a dir, és com estem tots nosaltres. La situació d'aïllament, al final, aquí es refereix en concret a les persones que tenen signes d'estar possiblement contagiats. I això és una cosa que la Seguretat Social no ho tenia pas clar. Bàsicament, per què? Perquè no s'ha contractat la incapacitat temporal. Lògicament, podríem dir, vale, hi ha una incapacitat temporal, hi ha una baixa, jo no puc anar a treballar, no em deixen sortir de casa, però tècnicament no estic ni malalt, perquè només tinc signes, només estic aïllat, per si de cas, i tampoc he patit un accident de treball. No m'he fet mal. Aleshores, això com ho tractem? Doncs la Seguretat Social no ho sabia. I davant del dubte, doncs diu, bueno, ante una baja, todo lo que no sea accidente de trabajo y todo lo que no sea enfermedad profesional, pues contingente común. I això és important, saber si és una contingència comú o és una contingència professional. Per això, amb el Real Decret Llei número 6, el que va determinar és que fos una contingència professional. I això sí que és molt important a efectes de prestacions que nosaltres podem rebre.
La gran diferència, i aquí us he fet un petit quadre, és que ja veieu com canvia una cosa de l'altra, no? Si nosaltres la considerem com contingència comuna, que en principi seria aquesta d'aquí, aquesta que veieu aquí, si nosaltres ho tractéssim com contingència comuna, ja veieu que només ens pagarem el 60% de la baixa, no, o sigui, de la base regulatòria que nosaltres tenim, de la base de quota d'autònoms que tenim. Tenint en compte que la gran majoria està pagant el mínim, doncs estaríem parlant que aproximadament seria uns 500 i escaig euros, però no des del primer dia d'aquest aïllament, sinó que seria a partir del dia número 4. I això seria del 4 al 20, que cobraríem aquest 60%, i a partir del dia 21 ja cobraríem el 75%. Aquesta és una de les primeres grans diferències que hi ha al fet que la Seguretat Social hagi decretat que això efectivament era una contingència professional. Per què? Perquè ara, com que està considerat com a accident de treball, ja des del primer dia, des del minut 0, nosaltres ja estem cobrant el 75% de la base de cotització. Una miqueta més i 3 dies més, no? Com veieu, això també és important si nosaltres tenim treballadors a càrrec, perquè si fos contingència comuna durant els primers 15 dies, del 4 al 15, es faria càrrec a l'empleador, en aquest cas d'aquesta contingència, i en aquest cas, com que és contingència professional, doncs no només és més import, sinó que a més directament es fa càrrec la mútua d'accidents de treball. Això és molt important, saber quina és la mútua d'accidents de treball que nosaltres tenim. La mútua d'accidents de treball, ja des de l'any passat, des del juny de l'any passat, és obligatori que tots els autònoms tinguin una mútua d'accidents de treball assignada. Havien aquells autònoms antics, de començament dels anys 90, que no tenien una i que estaven directament assignats a l'Institut Nacional de la Seguretat Social, i aquests al final els van obligar a que triessin una o si no se'ls assignava una. Fos el cas que fos, sigui perquè jo l'he triat o sigui perquè me l'han assignat, és important que sapiguem quina és perquè és davant d'ella qui hem de fer tots els tràmits. És qui té la competència en aquest cas per gestionar totes les incidències que estiguin relacionades amb prestacions. Per tant, això és una de les coses que es va fer des de bon començament, que es va deixar ben clar, i a més hem de tenir en compte que també, però això, si no recordo malament, va ser a través del Real Decret el 8, el que s'indica és que tots els procediments administratius de l'administració i terminis estan interromputs, a excepció d'aquells que estan relacionats amb afiliació, liquidació i cotització. Per tant, m'estan dient que malgrat que jo, a dia d'avui, encara em pugui acollir a un ERTO o jo em pugui acollir al cese d'activitat aquest provisional o que jo estigui en un tema d'incapacitat temporal, les liquidacions i les cotitzacions s'han de seguir fent sí o sí. Després ja veurem, ja explicarem quina casuística hi ha, però en principi el que em diuen és que tot procediment administratiu està aturat. Així que si algú va rebre per alguna circumstància un requeriment per obertura d'un expedient, un requeriment perquè estava subjecte a una inspecció, per exemple, una situació d'un possible embargament, d'una execució per falta de pagament, etc. Un període d'al·legacions de 15 dies perquè consideren que alguna liquidació no s'ha fet correctament. Tot això es veu interromput. Per tant, és que només em donaven 15 dies i aquests 15 dies he estat dins de l'estat d'alarma. No passa res, perquè això es suspèn i un cop finalitzi l'estat d'alarma és aleshores quan tornarà a comptar el termini per fer aquestes actuacions davant de l'administració. Més coses que hem de considerar. També s'ha fet alguns aclariments en quant al tema de protecció de dades. I en aquest cas, nosaltres com a empleadors autònoms que podem tenir persones al nostre càrrec, i fins i tot podríem fer-ho extensiu no només a persones al nostre càrrec, sinó a col·laboradors amb els quals treballem habitualment i amb els que tenim contacte, doncs estem legitimats per tractar dades de caràcter personal. Això, davant del dubte, el que es va fer és que la pròpia Agència Espanyola de Protecció de Dades va emetre un informe amb data de 12 de març en el qual deia que, en virtut
de la llei de prevenció de riscos laborals, nosaltres podem controlar, verificar l'estat de salut d'aquestes persones que poden estar al nostre càrrec. Bàsicament, per 3 principis. Un principi d'interès individual, protegir a la persona, en concret, que pugui estar o no afectada per aquest virus. 2, d'interès col·lectiu, és a dir, a la resta de plantilla o de persones que treballen amb nosaltres. I 3, un interès general, que és a tota la societat evitar de tota manera que això es pugui propagar o escampar més enllà del que caldria. O sigui que, per tant, és una altra mesura que s'ha pres i, com ja veieu, aquí ja intervenen diferents administracions. A part del Consell de Ministres, dels acords que pugui prendre, ja hem vist que hem d'estar molt al web de cada autoritat què és el que va determinant, des del Ministeri de Salut, des del Ministeri de Treball, des de la pròpia Seguretat Social, des de la pròpia Agència de Protecció de Dades, des de la pròpia Hisenda, que té el seu propi criteri en aquest sentit per algunes coses. O sigui, per tant, ja veieu que hi ha un poti-poti aquí de legislació i de regulació que hem de tenir molt en compte. I finalment, ja us he comentat abans, ja us he posat el codi QR anteriorment, de quina és la guia d'actuació en l'àmbit laboral que va publicar el Ministeri de Treball. Si algú no pot llegir el codi QR, no passa res perquè us he posat aquí la URL escurçada perquè pugueu accedir-hi igualment. Tot el que jo faci referència en quant a pàgines web o documents que puguin ser descarregables o d'interès, us he afegit els codis escurçats de les URLs perquè així ho tingueu més fàcil i no hàgiu de fer una cerca. Aquestes són podem dir, les primeres de les que es van prendre. És aquesta situació d'aïllament de quarantena i de verificació de la salut de les persones que ens envolten. I després ja tenim un altre reguitzell de mesures que també són interessants. Una de les més importants són les mesures preventives, que en aquest cas el que busquen bàsicament què és? És limitar el número de treballadors que estan en contacte. Per tant, hem d'evitar a tota costa que les persones puguin estar en contacte entre elles o que hi hagi una gran concentració de persones. Tinguem en compte, sense anar més lluny, que avui mateix ha entrat en vigor la normativa de la Generalitat en la qual no pot haver una concentració de treballadors a menys d'1,5 metres d'espai. Per tant, és l'espai que haurem de deixar, un braç i mig en relació a la següent persona amb la que nosaltres puguem contactar. Per tant, ja es va prendre en el seu dia i ara l'únic que estem fent és intentar incrementar aquesta mesura preventiva. També ens diuen que en quant a mesura preventiva nosaltres hem de garantir que aquells treballadors en una situació que són més sensibles, sigui per malalties que ja puguin tenir d'inici o sigui precisament perquè ells són vulnerables per l'edat o per alguna altra circumstància, doncs hem de tenir molta més cura d'ells. I és una responsabilitat nostra. Recordem, aquí torna a entrar no només el tema de l'estat d'alarma, sinó també entra el tema de la prevenció de riscos laborals i és una obligació de l'empresari vetllar per la seguretat i la salut de totes les persones que estan al seu càrrec com les que pot arribar a col·laborar. La llei 31/95 així ho indica. I, finalment, també és important contactar amb els serveis de prevenció que puguem tenir contractats. Per què? Perquè nosaltres, com a empresaris, en aquest cas, estem obligats a informar els nostres treballadors. De què? De tot. Hem d'informar de la situació, hem d'informar sobre criteris de neteja, sobre criteris d'higiene i, al final, nosaltres hem de transmetre tot allò, sense alarmisme i sense exagerar o inventar, tot el que ens diguin les autoritats sanitàries i tot el que ens digui els serveis de prevenció que puguem tenir contractats o la pròpia informació que ens pugui facilitar les mútues d'accidents de treball. Avui mateix, a la roda de premsa que s'ha fet aquest matí a 11:45, ho han dit molt clarament. És a dir, les autoritats estan perseguint molt tot el tema de les falses difusions
o la desinformació, les fake news. I, per exemple, havia sortit que havia hagut revoltes en alguna presó aquí a l'estat espanyol. No és així, perquè havia sigut a Itàlia, o fins i tot algú havia anat dient que ja no estava en estat d'alarma, sinó que estava en estat de decepció, en la qual ja sortia l'exèrcit al carrer i tota la pesca. Tampoc és així, és a dir, hi ha l'exèrcit per fer altres funcions, no les que determinen l'estat de decepció. L'únic que sapigueu que és això. Hem d'estar molt ben informats, hem d'estar en línia directa amb el que diguin les autoritats sanitàries i per poder transmetre-les i implementar-les a la nostra feina. D'altres mesures, i aquesta és una de les que està aixecant més controvèrsia aquests dies perquè hi ha moltes entitats que s'estan acollint i cada cop més, és impressionant el salt que hi ha hagut en els darrers 2 o 3 dies, són aquestes mesures de suspensió temporal o de reducció de jornada, o també anomenats els ERTO. Aquí, bàsicament, és important saber que nosaltres podem reduir la jornada bàsicament per 2 motius. El primer és per el que es denomina els supòsits ETOP, és a dir, supòsits fonamentats en l'economia, motius tècnics, organitzatius o productius, els típics de sempre que nosaltres podem tenir, i de l'altre són els motius de força major. Quins motius són els primers? Els ETOP, els econòmics, tècnics, organitzatius o productius? Doncs podem parlar des de la mancança o la falta total de provisionaments perquè tenim el nostre distribuïdor tancat. Això ho vam veure fa uns dies, per exemple, sense anar més lluny, amb SEAT. Va tenir que tancar la cadena de producció perquè els seus proveïdors no el podien abastir. Doncs això seria un motiu. Descens de la demanda. Aquí és on ens trobem gairebé absolutament tots. Els clients ens estan suspenent encàrrecs, hem de tancar el negoci perquè no ve ningú. Avui mateix jo he anat un moment al taller a portar el cotxe i m'ho han dit, te l'agafaríem però no te l'agafem perquè demà tancarem, o sigui, així de clar. I dius, per què? Perquè tu ets l'únic que has vingut en 10 dies. O sigui, per tant, estem com estem. També és la impossibilitat de prestar el servei. Directament no puc oferir-lo perquè o no tinc producte o no tinc les eines o no tinc la possibilitat de fer-ho, o senzillament perquè m'han tancat el local. És a dir, és una de les circumstàncies que ens podem trobar més extesa. Per exemple, en totes aquestes situacions estaríem, el que dèiem, en el ETOP, els supòsits ETOP, i el força major podem veure 2 exemples fàcils i directes. Un podria ser l'absentisme de la plantilla. Els meus treballadors no venen a treballar, sigui un, siguin 2 o siguin 100, d'igual, no venen. Per tant, no poden atendre al públic, sigui perquè no poden estar en el taulell, o sigui perquè no poden estar a la màquina, o sigui perquè no pot estar en el vehicle, o pot ser perquè no pugui estar cuidant el ramat, el que sigui. Aquesta situació sigui perquè té efectivament la malaltia o sigui perquè està en quarantena. I, finalment, perquè l'autoritat així ho determina. És a dir, la Generalitat va sortir i bars, cafeteries i restaurants tancats. Això és un cas de força major. Jo no puc fer res. O sigui, m'han obligat a tancar. Tant en uns supòsits com en altres supòsits, nosaltres ens podem acollir en aquestes mesures de suspensió temporal o de reducció de jornada. Més cosetes que s'han anat acordant. Està el tema de la paralització de l'activitat. Nosaltres, tècnicament, i els nostres treballadors o persones que treballen amb nosaltres poden acordar la paralització de l'activitat quan hi ha una situació de risc greu i imminent. Per definició de la prevenció de riscos laborals, un risc greu i imminent és aquella situació en la que és raonablement probable patir un dany greu. Per tant, què és el que m'està dient? Que és un risc real. És un risc en el que, efectivament, jo estic exposat i contrauré la malaltia. Per tant, si jo només ho faig perquè tinc una suposició, perquè soc una persona molt susceptible a aquestes situacions, soc un hipocondríac, o senzillament perquè l'alarma social del meu entorn m'estan dient que soc un boig, això no es considera una situació de risc greu i imminent. Per tant, no estaria emparada per aquesta mesura de paralització de l'activitat. O sigui, ha de ser una situació real.
En aquestes situacions de paralització de l'activitat, nosaltres podem, fins i tot si volem, no perquè vulguem de mutu propi, sinó perquè ens veiem obligats a extingir relacions laborals o suspendre-les o fer reduccions de jornades. I en aquests supòsits, el que ens està dient és que la Seguretat Social el que ens permet és exonerar l'empresari de fer el pagament de les cotitzacions i en cas de que nosaltres haguem d'acomiadar en algú, les indemnitzacions no les paguem nosaltres, sinó que corren a càrrec de l'Estat. Les indemnitzacions corren a càrrec del FOGASA, del Fons de Garantia Salarial. Això és una de les coses que ho aclareixen, però ha d'estar fonamentat en aquest risc greu i imminent. Més coses. S'ha d'informar, s'ha de prendre aquestes mesures adients per evitar els contagis i la propagació i, òbviament, si s'escau, decretar l'abandonament del lloc de treball i sempre amb aquesta interpretació restrictiva. En situació d'emergència de protecció civil, això, bàsicament, el que es diuen són aquelles zones afectades greument. El gran exemple que tenim aquí a Catalunya és la zona de la Conca d'Òdena, la zona d'Igualada, en què està totalment reclosa, està confinada, i això és una zona afectada greument. Això és el que ha determinat les autoritats i això és el que ells, diguem-ne, es considera que és una causa de força major i, per tant, puc prendre totes aquestes decisions que hem dit anteriorment. Paralitzar l'activitat, suspendre, reduir, com a autònom sol·licitar el cese de l'activitat. Per tant, no he de justificar res més. Ja està més que justificat perquè l'autoritat governativa, administrativa pertinent ha pres aquesta decisió. No és habitual aquestes situacions d'emergència de protecció civil, però sí que és cert que l'any passat, si no recordo malament, va ser cap allà, cap al mes de setembre o així, del 2019, ja es va decretar per tota la situació aquesta dels temporals, d'aigua que va haver-hi, de vent, del terratrèmol que va haver-hi, no sé si va ser ara fa 2 anys, de l'Orca. Són situacions que van passant, o el que va passar a Mallorca, amb les torrentades que va haver-hi. O sigui, per tant, tot això no és habitual, però que en algun cop aquestes situacions d'emergència de protecció civil s'ha vist afectada. En aquestes situacions d'emergència de protecció civil, bàsicament el que ens diuen és que nosaltres estem exonerats de fer els pagaments de les quotes a la Seguretat Social, sigui de qui sigui del propi empresari, sigui dels treballadors que estan al nostre càrrec. I, ja ho deia, si hi ha aquesta extinció, doncs la indemnització corre a càrrec del FOGASA. I, finalment, unes mesures que jo crec que poden ser molt d'impacte en el Berguedà i és el tema de les mesures adoptades pel sector turístic. El sector turisme és un dels que, òbviament, s'ha vist molt afectat per totes les decisions que s'han pres des d'un bon començament. Ho hem vist amb la Generalitat, amb el tancament de les, ja ho diré ja demà, de les bars, cafeteries, tot el tema de restauració i de l'hostaleria en general. I, òbviament, què fem nosaltres en aquesta casuística, sobretot en una comarca que té com a gran punt aquest sector d'activitat? Doncs, bé, aquí el que ens diuen és que hi ha unes mesures específiques en les quals es poden beneficiar qui? Aquelles activitats que pròpiament estan sota l'epígraf de turisme, això no hi ha cap dubte, i després ens diuen tots aquells comerços i l'hostaleria vinculada al turisme. Per tant, què significa això? Que qualsevol comerç o qualsevol hotel, hostal, etc., es poden beneficiar d'aquestes mesures? No. Només aquells que generin una activitat productiva i que estigui vinculada amb aquest sector. També és important que durant els mesos de febrer, març, abril, maig i juny mantinguin l'ocupació dels seus treballadors. Encara que no sigui el seu gruix ni el seu fort, sí que haurien d'estar actius, sí que haurien d'estar donats d'alta. Doncs en aquesta situació el que ens diuen és que el gran benefici que hi ha és que es bonifica en un 50% les quotes relatives a les contingències comunes i també el que es denominen els conceptes de recaptació conjunta.
Què és això dels conceptes de recaptació conjunta? Doncs bàsicament estem parlant d'aquelles aportacions que es fan quan un fa una nòmina que estan relacionats amb l'atur, amb el Fogasa i amb la formació. Tot això és el que hi ha aquesta bonificació del 50% d'aquestes quotes. Òbviament haurem de mantenir l'activitat, òbviament haurem de pagar, però ja en aquesta casuística. Òbviament, si estem en alguna de la situació que hem dit abans, de paralització de l'activitat, d'emergència, de protecció civil, etc., doncs aleshores sí que estarem exonerats de fer aquests pagaments, però si no, de moment sí que hauríem de fer-los front. Durant quant de temps ens podem beneficiar d'aquestes mesures? Doncs ens podem beneficiar durant tot l'any. Des del dia 1 de gener de 2020 fins al 31 de desembre de 2020. És aquí el gran gruix i, diguem-ne, ens permeten aquesta ampliació de terminis. Què passaria amb tot el que jo hagi pogut pagar en el mes de gener i de febrer? Doncs, en principi el que es farà o serà una devolució del 50% o, si no, es farà una compensació en els pròxims ingressos que s'hagin de fer. Segurament és així com funcionarà. També pensem, i això és un petit parèntesis que faig, és que tinguem en compte que una cosa és el que determina la política i una altra cosa és el que determina l'administració. Per tant, nosaltres sabem que un polític diu sí, perfecte, tu a partir de demà no pagues el 50%, però segurament la maquinària burocràtica ja està en marxa i potser que el nostre rebut ja estigui girat pel 100%. Per tant, hem de veure quins són els processos que es van determinant i de quines maneres i quins formularis i quines sol·licituds es van fent. Jo, fins i tot ara, abans de començar la sessió, estava fent unes modificacions a la presentació perquè la Generalitat també ha tret un nou canal de comunicació directa pel tema del Covid i que ja us ho he posat també per si teníeu alguna gestió o alguna de les coses que vosaltres vulgueu fer. O sigui, per tant, ja veieu que estem tots una miqueta amb aquesta situació de provisionalitat i amb pinces tot allò que es digui o es faci. Més coses. Aquests ajuts al sector turístic s'estenen a tot l'Estat, o sigui, per tant, nosaltres ens beneficiem i l'única excepció són les illes, siguin les Canàries o les Balears, que ja tenen els seus propis plans d'ajuda que van venir pel tema de la situació d'aquella agència de viatges de Thomas Cook, que va tancar i que, per tant, van fer línies específiques de finançament. L'única gran diferència que hi ha és que, a dia d'avui, també totes les empreses del sector turístic fora de les illes també es poden beneficiar de la línia de finançament que es va obrir per a aquelles empreses de Balears i Canàries de Thomas Cook. O sigui, s'ha ampliat, si no m'equivoco, han dotat amb 200 milions d'euros més aquella línia de finançament i nosaltres podíem accedir a aquesta línia de finançament. No oblidem, és finançament. O sigui, per tant, jo puc demanar-ho, m'ho donaran més fàcilment, però jo ho hauré de tornar. O sigui, és una mesura que està aquí, però que recordeu que la tenim. I això són els gruixos de mesures. Ja veieu que m'he explayat força amb aquest primer apartat que hi ha en relació a això que dèiem, no? Un momentet, que deixo de compartir perquè he vist que m'heu anat escrivint i això jo no em veia. Efectivament, hi havia consultes aquí. A veure, es podrien entendre tots els certos de força major, ja que tots són a causa del Covid-19, tot i que l'empresa no tanqui, si per exemple no reparteix la matèria és per causa del Covid. A veure, sí i no, és difícil, és difícil. Ara, en el següent bloc, quan parlem dels certos, us diré què és el que s'ha de fer, però ja faig un petit spoiler, s'ha de justificar. I aquesta justificació ha de quedar molt clar que està vinculat directament pel Covid. És a dir, si jo ja puc veure que estava en tràmit de tancament, si jo estic veient que ja la meva facturació està en decreixement o etc., o simplement em vull aprofitar de la circumstància, l'autoritat administrativa pot dir que no. O sigui que, en principi, Laura, espero haver respost. Júlia, en quins casos es cobraria el Fogasa? Ja la disposició final diu que s'ha de mantenir el lloc de treball almenys 6 mesos. Clar, aquí no estem dient que nosaltres ens estem beneficiant d'un ERTO, sinó que, efectivament, és per una circumstància de he de tancar. És a dir, és que n'hi ha una situació de regulació
sigui per suspensió o per reducció de jornada, jo puc mantenir l'activitat. O sigui, no me'n queda més remei que tancar. En aquesta situació de tancament forçós obligatori, que he de xapar i ja demà no obriré ni d'aquí un mes, ni d'aquí 3 mesos, ni d'aquí 3 anys, es refereixen a això, o sigui, perquè ens expliquem, en aquests supòsits és quan el Fogasa es faria càrrec d'aquestes indemnitzacions. Ara també, quan parlem de CERTOs, ja veurem què passa amb les indemnitzacions, amb aquestes indemnitzacions que en principi no n'hi ha. Un altre spoiler. Mariano, tenim una treballadora i li hem dit verbalment que no vingui a treballar, que quedaran les hores com a borsa de treball. Ho hem de fer per escrit. A veure, això, ara quan parli del teletreball també ho comentarem, però en principi, efectivament, s'ha de poder acreditar tot allò que fem. El principi de salvaguarda ens diu que nosaltres ens hem de cobrir les espatlles perquè sempre la part més dèbil de la cadena sempre és el treballador i, per tant, normalment magistratura sempre es posarà de part del treballador perquè és això, perquè nosaltres som, diguem, qui tenim l'autoritat sobre ell, no? Per tant, la meva recomanació és que tot quedi registrat documentalment per poder acreditar no només que se li ha comunicat, que se li ha informat, sinó, a més, en el moment en què s'ha fet, el dia i l'hora en què se li ha dit, no? I fins i tot, si tenim un acús de recepció, millor. Si se li diu per correu electrònic, que bàsicament és una de les opcions que tenim a dia d'avui, si no ha d'estar presencialment perquè potser vosaltres l'heu enviat a casa. Doncs si no ha de venir i, per tant, no em pot firmar un recibir, el seu seria, efectivament, que amb un correu electrònic ja queda prova fefaent perquè s'accepta com a tal, no? Aleshores, Imma, ens passes els PDF? Sí, efectivament, des de l'agència us passaran, no? O sigui, aquí la Marta ja us ho enviarà o algú de l'agència us ho enviarà. Vale? Bé, doncs vinga, més o menys aquesta primera ronda ja l'hem acabat. Continuem a compartir. Vale, perfecte. Doncs, molt bé, ho has retingut, me n'alegro. Doncs, més coses. La darrera hora, com que hi havia molts dubtes sobre què passava amb la quota d'autònoms, amb el cese d'activitat i tot això, ho he posat avui només per no explicar-ho o no esperar fins al dimecres, però només que una notícia que es va publicar en l'ABC, diari que llegim molt aquí a Catalunya, en el qual, actualitzat el dia 21, es deia això. El ministre ha deixat molt clar que tots els autònoms es beneficiaran dels 661 euros com a mínim d'aquest cese d'activitat, no? I que, a més, comportarà l'exempció del pagament de la quota de la Seguretat Social. Ja veurem com queda, realment, ja veurem com queda, no? Perquè, òbviament, si jo puc continuar facturant, si jo no estic com a autònom pròpiament dit, estic com a professional liberal o estic en alguna altra casuística, doncs ja veurem com queda aquest tema. Però, si més no, són declaracions públiques que van fent els ministres i que, davant d'aquestes fake news que van sortint de forma constant, doncs que ho tinguem present i que s'han posicionat clarament, no? Ja us dic, dimecres explicarem amb tot els ets i uts, amb tot detall, com funciona aquest cese d'activitat excepcional que tenim com a autònoms, però en principi això és el que diuen des de Madrid. Des de Catalunya, ho he comentat abans, però el que ens han dit és que a partir d'avui els treballadors han de mantenir una distància d'1,5 metres en el centre de treball. Si això no pot ser, només ens queden dues opcions. O tanquem o enviem gent a casa. Aquí és on agafaríem un ERTO, bàsicament. I, sobretot, van insistir moltíssim en que la Inspecció de Treball estaria molt pendent d'aquesta casuística. O sigui que, si és necessari, enviaran o es farà un reforç de la Inspecció de Treball per anar a verificar in situ que, efectivament, hi ha aquestes distàncies entre treballador i treballador. És igual el número de treballadors que tinguem, és igual que siguem un, que siguem dos, que siguem tres o que siguem 100. L'important és que entre treballador i treballador ha d'haver 1,5 metres. O sigui, això és el que ens han dit aquí a Catalunya. Vale. Primer bloc ja acabat. Les actualitzacions més importants són aquestes dues. De moment avui no s'han posicionat en aquest sentit. I després ja entrem pròpiament en els ERTOs, en els expedients de regulació de treball temporals d'ocupació. A veure,
Partim d'una premissa bàsica, i és que un ERTO no és un ERO. Això és l'important. Què implica? Amb un ERTO no hi ha un acomiadament, pròpiament. Amb un ERO sí. Amb un ERTO no hi ha una indemnització. Com abans preguntàveu, no hi ha una indemnització amb un ERTO. Només el treballador té accés a una prestació per desocupació, a l'atur. Però jo no l'acomiado. És a dir, quan acabi aquesta situació, per això és temporal, quan acabi aquesta situació, jo el que faré serà readmetre aquest treballador. I, per tant, no passarà res més. En un ERO, pròpiament, sí el que faig és que el treballador l'envio a l'atur. I allà s'ha acabat i hi ha un acomiadament. Per tant, ja veieu la diferència que hi ha entre tots dos. Per tant, la funció de l'ERTO és que aquest procediment el que busca és ajustar temporalment la meva activitat, sigui perquè no la puc desenvolupar plenament o sigui perquè tinc alguna mena de problema amb els meus abastiments, amb els meus clients, etc. Per això em deixen que jo em pugui beneficiar d'aquest ERTO. També és cert que amb l'ERTO, al final, cap la possibilitat que nosaltres acordem, com bé dèieu, que jo pugui acabar compensant aquelles hores que puguin haver-hi, o sigui, fent la borsa d'hores que comentàvem abans. En aquest cas, és important considerar qui es pot acollir a l'ERTO. No tothom es pot acollir pròpiament a l'ERTO. Sí que hi ha unes activitats que estan, per descomptats, només per ser l'activitat que és, per ser l'epígraf, per entendre'ns, sí que ja directament s'han de presentar i no han de justificar res. Això és fàcil. Només, a títol enunciatiu, us faig algun exemple d'algunes de les que hi ha. Museus, espectacles públics, monuments, zones d'oci i diversió, sales de festa, restaurants espectacles, teatres, gimnasos, casinos, hostaleria i restauració, centres de formació. Totes aquestes no han de fer res. Directament, com que m'han obligat a través de l'estat d'alarma a tancar, jo ja em puc acollir directament a aquest ERTO. Ja està. La resta, què hem de fer? La resta d'activitats haurem de justificar les raons i haurem de seguir tot el procediment que hi ha. Recordem que l'ERTO pot ser les dues coses, és a dir, pot ser un tema de regulació en quant a suspensió o pot ser una regulació en quant a reducció. Per tant, em puc enviar el 100% del teu temps a casa o directament et puc enviar mitja jornada a casa. O sigui, són les dues coses que hi ha. Què passa si envio algú mitja jornada a casa? El que faig únicament i exclusivament és suspendre la... No sé, només treballaràs el 50% de la jornada. Doncs, òbviament, cobrarà la meitat de la jornada. L'altra serà la prestació, però en principi jo el que estaré serà cobrant aquesta meitat de la jornada, no? Una altra situació que ens podem trobar i és alguna empresa que hagi iniciat prèviament un expedient de regulació. En aquesta situació el que ens diuen és que si jo el vaig iniciar abans de la declaració de l'estat d'alarma, abans del dia 14, ara no em puc acollir a la força major per culpa del Covid. Així que l'única opció que em queda és desistir d'aquell expedient de regulació d'ocupació que jo vaig iniciar abans del dia 14 i ara demanar un de nou. No passa res, abandono el que tenia i me cojo el nuevo. I quina durada tindran aquests ERTOs, aquests expedients de regulacions temporals d'ocupació? Doncs la durada que tingui la situació d'alarma, bàsicament. O sigui, tot el que determini aquest estat, de moment, fins al dia 11 d'abril, doncs podria ser una de les opcions, a no ser que administrativament o a través del govern es determini una durada diferent. En principi, normalment sempre estem obligats a determinar una durada determinada. Ara no cal determinar-la perquè és aquesta situació de força major. Més cosetes en relació als ERTOs. Què és el que passa amb els efectes que tenen? Doncs bàsicament veiem que hi ha dos grans efectes, què passa amb la cotització i què passa amb els treballadors, i després és com s'aplica. Doncs, a veure, el tema de les cotitzacions és fàcil. L'empresari no està obligat a abonar les cotitzacions ni cap concepte de recaptació conjunta, recordeu, fogasses, ni formació ni atur, si l'empresa té menys de 50 treballadors.
Quan? A 29 de febrer. Si a 29 de febrer de 2020 jo tenia menys de 50 treballadors, no hauré de pagar cap cotització. Si la meva empresa tenia més de 50 treballadors, aleshores hauré de pagar el 25%. Estic exclòs d'abonar el 75% de la cotització. I, per tant, només es pagarà si correspon al percentatge de sou si és una reducció de jornades. Què passa amb el treballador? El treballador, per ell, no té cap efecte. El treballador es considera que està en situació d'alta, per tant, és com si no li passés absolutament res. La seva vida laboral constarà com un mes de treball, sense més, i continuarà cotitzant per lo que estava cobrant, pels conceptes que tinguessin recollits. Sí que és important i això és un aclariment que ha fet el Ministeri, si no recordo malament, aquest matí, que és què passa amb els treballadors que prèviament a l'ERTO estaven en situació d'incapacitat temporal, estaven de baixa. Doncs el que diuen és que és obligatori que aquests treballadors que estaven en baixa abans de l'ERTO s'han d'incloure obligatòriament dins de l'ERTO. Per què? Perquè de moment ells estaran cobrant la baixa i si, per exemple, encara hi ha la situació d'alarma, si entremig ells ja estan donats d'alta, doncs en aquest cas passaran a cobrar la prestació per desocupació, passaran a cobrar l'atur. Per això és important incloure'ls, perquè si no ens podríem trobar la situació que, jo què sé, per dir una tonteria, demà els hi donen l'alta, es quedessin desemparats i sense cap tipus de cobertura. En aquest sentit, per això s'han d'incloure. Però ara bé, és important que perquè l'empresari es pugui beneficiar d'aquest ERTO, l'ha de demanar. I ha de demanar aquesta casuística. Això sempre és a instància, l'ERTO sempre és a instància de l'empresari i sempre s'ha de fer davant de la Tresoreria General de la Seguretat Social. És important que això s'ha de demanar juntament, no només en la comunicació, sinó amb tota la documentació justificativa i, a més, s'han d'aportar les dades dels treballadors que estan afectats a l'ERTO i, en principi, si pot ser, el termini o la durada de suspensió o de reducció de jornada. Si nosaltres considerem que només és una cosa puntual perquè hem tingut problemes d'abastiment, per dir una tonteria, que ens arriben les comandes 3-4 dies més tard, doncs potser podem fer això, 4 dies, 5 dies, 10 dies, 15 dies, i encara que estigui l'estat d'alarma. Això és el que ens està dient aquests ERTOs. Però, en principi, ens diuen que s'ha de fer d'aquesta manera. El treballador, pròpiament, el que està afectat, el treballador afectat per l'ERTO, doncs se li reconeix l'atur, cobra la prestació per desocupació, no el subsidi, sinó és la prestació per desocupació, de la mitjana dels 180 últims dies que hagi estat treballant. I què passa si aquest treballador no té 180 dies treballats prèviament a la situació de l'ERTO? No passa res, s'agafa la mitjana dels dies que hagi estat cotitzant. I què passa si aquest treballador no té el temps suficient com per tenir dret a una prestació per desocupació? No passa res, es reconeix absolutament a tots els treballadors, hagin cotitzat o no hagin cotitzat suficient. També és important que aquesta situació de desocupació no consumeix el meu atur. És a dir, per dir una tonteria, si jo tenia dret a 24 mesos, el fet que jo ara estigui 1 o 2 mesos en situació d'ERTO no farà que jo perdi aquests 2 mesos o aquest mes per situació d'alarma. Per tant, es podria dir que és un extra el temps que jo tingui cotitzat i que continuarà tenint vigència sense consumició. També ens diuen que els socis treballadors de societats laborals i cooperatives també podran demanar aquest ERTO i beneficiar-se d'aquest ERTO i, per tant, de la desocupació, sempre i quan haguessin cotitzat per atur. El que passa és que en aquesta situació el que ens està dient és que és l'administració la que verificarà que efectivament no estan fent trampes. No estan treballant malgrat que han sol·licitat la situació d'atur. I què passa amb els fixos descontinus? Perquè aquesta és una de les casuístiques que ens podem trobar, sobretot en el sector de turisme o de la restauració o fins i tot a l'agricultura. Doncs aquí el que ens diuen és que en aquests
tot allò que consumeixin com a atur a dia d'avui ho podran recuperar fins a 90 dies. És a dir, jo puc gastar 90 dies de prestació per desocupació sense que se m'esgoti el previ que jo tenia reconegut. Sempre i quan aquests treballadors fixes discontinus haguessin estat treballant ara en aquesta situació d'alarma. Si no, no es podrien beneficiar d'aquesta no consumició, per entendre'ns. Tot això són les mesures, grosso modo, que venen regulades, si no m'equivoco, en 3-4 articles molt extensos i molt densos, o sigui que hem intentat fer aquí un compendi una miqueta interessant. A través de Thomson Reuters, una editorial jurídica, va fer aquests dos esquemes que tindreu, que podreu veure bé a les diapositives, de com procedir tant com a una banda teniu la reducció de jornada i a l'altra banda teniu la suspensió del contracte. I és tot el procediment que s'ha de seguir. Bàsicament, el que s'ha de fer és iniciar-ho a través de la comunicació als treballadors, als seus representants. Si no tenim representants, doncs, òbviament, s'ha de fer la comunicació als treballadors o als representants que ells triïn, si no són delegats de personal o comitè d'empresa o qui sigui. I després tot això s'ha de posar en coneixement de l'administració amb tota la documentació i el termini és molt ràpid. En 5 dies ha d'estar resolt. O sigui, per tant, ja veieu que és una cosa molt àgil i és una de les coses que s'ha compromès l'administració. Els ERTOs han d'estar resolts a la major brevetat possible. No és allò prolongar-ho en el temps perquè sí. Grosso modo, com deia, aquest és el tema dels ERTOs. Vinga, més preguntes que m'aneu dient. A veure, que ara em perdo, aquest és el problema, ara ens hem de trobar. Vale, Sheila. Si tens diversos treballadors i degut a la nova normativa del metro i mig, com escolls qui mantens i qui li fas l'ERTO? Clar, això ja és un tema més de... És complex, Això és més un criteri de direcció i és més un criteri empresarial. Tu hauries de determinar quina és la menys lesiva en aquest cas i, sobretot, aplicar criteris de proporcionalitat, de justícia i de no discriminació. Per tant, potser en aquesta situació el que sortiria més a compte, si no vols tenir cap problema o intentar evitar aquesta casuística, doncs seria, per exemple, fer una reducció de jornada, i el que un ve 4 hores i l'altre ve 4 hores. Potser seria per buscar aquesta compatibilitat. Lògicament, el que s'ha de buscar és el manteniment de l'activitat. Si jo al final no puc mantenir l'activitat perquè no puc deixar aquest metre i mig, perquè si no tinc el del costat no podem seguir la cadena de producció, doncs potser el que hauríem de fer és demanar un ERTO per suspensió de l'activitat. Aquesta seria el seu. En el formulari de força major fa posar els dies de l'ERTO. Si es prorroga l'estat d'alarma, com ha passat ara, es prorroga automàticament? Sí, efectivament. És a dir, malgrat que insisteixen en que s'ha de posar la data, el Ministeri avui ha fet l'aclariment en què no és necessari posar les dates i que fins i tot s'entén que està vinculat a aquesta situació d'alarma. Així que si això es prolonga en 15 dies, 3 setmanes, un mes, 2 mesos, doncs encara que jo hagi posat que això vencia aquest divendres, que era quan finava aquest estat d'alarma, no és que el perdi. O sigui, per tant, es prorrogarà de forma automàtica. No ha de tornar a fer procediments. Això és el que ens han dit des del Ministeri. L'empresa té 2 activitats, una que hem hagut de tancar, turisme rural, i l'altra que està en actiu, ramaderia. Entenc que no puc fer cap ERTO ni podem rebre cap bonificació. Efectivament, aquest és un dels problemes que ens trobem. El cessar d'activitat i l'ERTO està vinculat a que tu no puguis desenvolupar la teva activitat. Com a molt, el que podries intentar fer, i això són de nou criteris interpretatius i que s'ha de veure què és el que ens diu l'administració, després en el link que us donaré doncs ja podeu fer la consulta, podria intentar fer un ERTO parcial per lo que es refereix a l'activitat del turisme rural. Aquesta seria el seu. És a dir, un treballador que el tinc efecte només a turisme rural, no a la ramaderia, doncs aquell sí, suspendre-li el contracte o reduir-li la jornada precisament perquè no pot desenvolupar l'activitat. Per tant,
haurien de veure quin és l'IAE afectat. Jo entenc que no hauria problema en aquest cas per sol·licitar un ERTO per turisme rural. El que passa és que, òbviament, vosaltres com a empresaris o els treballadors de la ramaderia no es podrien veure beneficiats, entenc, perquè fins i tot és una situació de primera necessitat i encara que vosaltres podríeu demanar-ho, perquè tècnicament a vosaltres també per força major no us deixen tancar. Així que cabria la possibilitat de que poguéssiu demanar el cese d'activitat o alguna altra casuística en aquest sentit. Júlia, si ja has tramitat l'ERTO sense el treballador que està dit, hem de fer un ERTO només per a aquesta persona. De nou, l'únic aclariment que ha fet el Ministeri ha sigut aquells ERTOs que eren previs, no els ERTOs que s'han tramitat ara dins. Aquest aclariment no l'han fet. Per tant, jo entenc que potser amb una ampliació, amb una aportació complementària de documentació o d'informació, potser sí que seria suficient donada la situació en la que estem tots d'incertesa i que, efectivament, el Ministeri s'ha posicionat i ha clarificat aquesta casuística avui mateix. O sigui, per tant, jo entenc que només fent una aportació extraordinària d'informació entrant-la per registre, jo entenc que seria suficient. De totes maneres, jo faria la consulta a l'administració. Eva, què passa quan a l'empresa només hi ha un treballador administratiu i l'autònom societari i l'activitat ja queda paralitzada? Si no, pel treballador, què ha de fer l'autònom societari? Bé, en aquest cas, doncs, si l'activitat queda paralitzada, jo entenc que el que s'hauria de fer és que el treballador, òbviament, es pot estar subjecte a l'ERTO i tu, com a societària, com a autònom societari, l'únic que farem serà sol·licitar el cese d'activitat per força major. És aquesta la casuística que tenim. Un treballador inclòs a l'ERTO li finalitza el contracte durant l'ERTO. En aquest cas, 31/3. S'ha de fer la baixa a la Seguretat Social normal? S'ha de comunicar a l'autoritat laboral que aquesta baixa d'aquest treballador o com es fa? En teoria, clar, tot depèn. Si el contracte és un contracte finalista, òbviament és una descripció de contracte sense més. O sigui, no està subjecte al cas de força major ni a l'ERTO pròpiament dit. És a dir, si és una obra i servei i li finava ara, doncs ja està, finalitza. O és un contracte eventual o és una substitució. Si finava ara, no hi ha més en aquest sentit. Erto, pots explicar-nos el salari mínim, el salari màxim que cobrarien els treballadors? A veure, en principi, el que es cobraria en l'ERTO als treballadors és, si és salari, com bé estàs dient, el salari va en funció de la jornada, si estem parlant de reducció de jornada. Per tant, només estaríem parlant que cobrarien la part proporcional pel temps que estan treballant. Això és el que nosaltres els hauríem de pagar. Si és una suspensió del contracte, el que estan cobrant és la prestació per desocupació. Per tant, és el 70% de la base de cotització, la base reguladora. I això ho pagaria l'Estat, en aquest sentit. Sí, en aquest cas, els criteris de la quantia es poden veure augmentats o disminuïts en funció de la circumstància personal de la persona. És a dir, seria igual, en aquest cas, en la prestació per desocupació, en un ERTO, seria el que en una situació d'un atur normal i corrent. Per tant, si tinc més de 52 anys, si tinc famílies a càrrec, si no hi ha ingressos suficients a la família, tot això és el que acaba determinant-lo. Fer un ERTO a les socis treballadors d'una cooperativa de treball associat implica un cese d'activitat. Clar, a veure, en principi, tal qual ens diuen, els socis d'una cooperativa es poden beneficiar també d'un ERTO. Per tant, entenc que si estan en règim general sí que seria una situació de desocupació. Si estan en règim especial d'autònom seria un cese d'activitat. O sigui, per tant, serien dues prestacions, entenc que serien dues prestacions diferents. En un ERTO, força major, vacances, en principi les vacances no entrarien en l'ERTO. L'ERTO aniria més enllà i, en tot cas, s'hauria de veure com queda el calendari laboral. Ja us dic que tot això és una casuística extraordinària que no sol passar, però en principi
les vacances no s'haurien d'agafar en aquest període. L'ERTO no són vacances. L'ERTO és una suspensió del contracte i al marge estaran les vacances. En el meu cas, soc una de les empreses que no està obligada a tancar, però tots els meus clients sí que han hagut de tancar. Només soc jo com a autònom i un treballador. La prioritat és que el meu treballador també és autònom. Si faig ERTO, com queda ell, i jo particularment com quedo. Mil gràcies. No, a veure, l'ERTO només seria pels treballadors, quan nosaltres tenim assalariats. Per tant, si l'únic que tenim és un autònom, doncs tots dos us podeu acollir al cessar d'activitat en aquesta casuística i, òbviament, això seria un tema de força major que ja us explicaré dimecres com s'ha de tramitar tot. Efectivament, Laura, el cessar d'activitat de l'autònom us ho explicaré dimecres. Si es fa el cessar d'activitat, què passa amb les liquidacions d'IVA i IRPF? No passa res, s'han de seguir fent. Això ho explico demà. O sigui, ja és un spoiler de demà. Vam tancar... Hosti, m'esteu aquí bombardejant a preguntes, eh? No donarà temps a explicar-ho tot. No sé si potser ja per l'hora que és, en tot cas, prenem nota i en tot cas us ho vaig explicant, us ho vaig responent si queda una miqueta de temps al final i si no ja us respondrem o demà o si no per correu electrònic, els dubtes que pugueu tenir, perquè és que si no, no ens donarà temps d'acabar. Ho deixem aquí, si preneu nota, Adrià González a les 5:14 és la primera que hem de respondre. Aleshores, continuem. Vinga. Hem vist això i ara tenim un altre tema que és el tema del teletreball. Això és una de les mesures que s'ha promogut molt, també des de, si no m'equivoco, en el Real Decret el número 8, que és una de les prioritats en les quals s'ha fonamentat l'administració. Si no m'equivoco, és l'article 5, en el qual determina que les empreses hauran d'establir sistemes d'organització que permetin desenvolupar l'activitat d'una forma alternativa, però sempre amb criteris de proporcionalitat i sempre i quan la tècnica ho permeti i que no sigui un esforç desproporcionat. En aquest sentit, tinguem en compte que és això. Hi ha empreses que no havien previst mai el teletreball. Hi ha entitats, hi ha autònoms, hi ha gent que no s'havia plantejat mai el teletreball. Cada cop estem més abraçats a les noves tecnologies i, per tant, ens ho permet. Lògicament, quan estem parlant del sector primari i secundari és més difícil, però, òbviament, per tota o la gran majoria del sector terciari, a part de comerç, doncs és més fàcil que nosaltres puguem fer el teletreball. També és cert que el comerç, al final, a través de la venda online, també fins a cert punt es pot beneficiar d'aquest teletreball, tècnicament. Però recordem que sempre ens han dit, i l'article 5 del Real Decret Llei número 8 ho diu ben clarament, sempre i quan sigui raonablement amb criteris de mesura, o sigui, que siguem coherents, que sigui proporcional, que no sigui un esforç desmedit fer aquest teletreball. Què és el teletreball? Per definició, doncs, com el seu nom indica, si és desenvolupar les tasques en un lloc diferent del lloc on haurien d'estar treballant, al centre de treball, en un altre lloc. En aquest sentit, la casuística que ens diu? Ens diu que, una, no s'han de recuperar hores a priori, si estem fent teletreball, ojo, després ho matitzaré, i dos, hem de complir amb la jornada laboral. Per tant, si la meva jornada és de 9 a 6, jo hauré d'estar de 9 a 6 treballant. Sí, a casa meva, amb calçotets, amb els crios donant voltes cap amunt i cap avall, però jo hauré d'estar treballant de 9 a 6 i hauré d'estar disponible. Aquest és el quid de la qüestió. Ara bé, aquí tenim dues coses. Una és el compromís i la responsabilitat de l'empleat i l'altra és la vigilància o el control que pot fer l'empresari que efectivament està dins de la jornada laboral. I aquí, en aquest últim cas, ja entra, com veieu, la quarta sessió que tenim programada, que és la de protecció de dades. És a dir, jo puc controlar que el meu treballador efectivament des de casa seva està treballant? Doncs, bueno, ho veurem. Hem de generar una miqueta d'interès per la propera sessió, si no, no té gràcia. Aleshores, aquesta regulació del teletreball pot venir determinada per dues vies. Una, pel conveni col·lectiu, que ja efectivament
el nostre conveni col·lectiu, el que regula aquesta relació laboral, ja ho determina i ja surt allà expressament i, per tant, ens haurem de fixar els criteris que allà determinen o, com la gran majoria de convenis, que no diu res del teletreball. Doncs en aquesta situació el que farem serà un pacte temporal entre el treballador i l'empresari per determinar quines són les condicions d'aquest treball a distància. Hem de recordar que aquí entra una altra casuística també que se'ns complica i és el tema de la prevenció de riscos laborals. Segons la llei de prevenció de riscos laborals diuen que el lloc de treball ha d'estar avaluat per saber quins riscos té. I en el moment en què jo estic a casa meva, treballant des de casa meva, i ningú sap ni com és la meva cadira, ni com és la meva taula, ni com és la meva pantalla, ni si tinc sorolls o no tinc sorolls, o si tinc calefacció o no tinc calefacció, tot això, al final, hi ha riscos que l'empresari no sap i que, per tant, el treballador pot patir una incapacitat de treball per temes, per exemple, d'ergonomia, o contraure una malaltia per culpa de no haver avaluat el lloc de treball. Doncs, en aquest cas, el que entra en vigor és l'article 16 de la Llei de Prevenció de Riscos Laborals, una excepció, en la qual es considera que és una autoavaluació per part del treballador i es considera que està feta. Així que és el treballador qui determina els criteris pel seu treball i és qui assumeix, en aquest sentit, els riscos i sap què és el que ha de fer per treballar sense riscos. Això és un petit aclariment que se'ns ha fet en quant a teletreball. Recordem també que durant aquest període de teletreball no es pot acomiadar ni concedir permisos sense sou. L'acomiadament només seria per les causes justificades que hem dit abans, un contracte finalista, ha arribat a la seva fi, s'ha acabat un projecte, s'ha acabat l'obra o servei, s'ha acabat la substitució. Per tant, això sí que es pot fer, però en una altra situació no podem acomiadar ningú. I, si no, l'única opció seria agafar un ERTO per veure les condicions d'aquesta suspensió o d'aquesta reducció de jornada. Tampoc podem modificar les vacances acordades de mutu propi. En principi, l'únic que es fa esment és que és de mutu propi. Així que, en teoria, si jo arribo a un acord amb el treballador per poder modificar les vacances que ja tenia preses, doncs sí que es podria fer, però no de mutu propi ni tampoc coaccionar aquest treballador en quant a les vacances. I, finalment, sí que cap la possibilitat que nosaltres acordem una borsa d'hores. Per tant, jo puc acordar, per exemple, treballes 4 hores a través de teletreball i la resta de jornada la recuperaràs una hora cada dia a la setmana, per exemple. Doncs això sí que es pot fer o es pot adaptar al calendari laboral. Recordem que estem parlant que en tot cas és una mesura temporal i excepcional i en cap cas pot vulnerar els drets del treballador ni li pot suposar cap cost pel treballador. Aquí entra el criteri. El fet que jo estigui tot el sant dia connectat a internet i que esgoti, si no tinc una DSL o una fibra, que esgoti el meu paquet de dades, què passa? El fet que jo estigui connectat tot el dia amb l'ordinador i això que fa que el llum vagi corrent i que el meu rebut de la llum sigui més alt, què passa? Bé, tècnicament, si nosaltres podem desglossar quines són les despeses que fa el treballador com a conseqüència d'aquest teletreball, se li podran abonar, se li hauran d'abonar. Però és difícil de justificar en aquesta casuística. Però, en principi, i això ho han dit i ha quedat molt clar, no pot vulnerar els seus drets. Per tant, la privacitat, la intimitat i el que seria la desconnexió digital s'han de respectar. I, d'altra banda, no pot suposar cap pèrdua econòmica ni cap cost per aquest treballador a aquesta circumstància del teletreball. Aquest és l'altre bloc. Em vaig passant més ràpid ara perquè ja se'ns està acabant el temps. En quant a la jornada es pot reduir i es pot adaptar. I això, ojo, perquè és un dret del treballador. Per tant, ja no és una potestat que jo tenia com a empresari de presentar un ERO, que jo feia aquesta reducció o suspensió de la jornada o del contracte, sinó que ara ja és un dret que té el treballador de demanar l'adaptació o la reducció de la jornada. Per tant, quines circumstàncies són les que fan que aquest treballador
pugui adaptar la seva jornada? Doncs bàsicament quan hagi de fer-se càrrec o estigui a la cura del seu cònjuge, de la seva parella de fet o d'algun familiar fins a segon grau de consanguinitat. I això ho han deixat ben clar. Per tant, no estem parlant ni d'adopcions ni per afinitat, només per consanguinitat, fins a segon grau. I és necessari que aquesta persona estigui a càrrec d'aquesta persona, és a dir, que ha d'estar per ells. No és allò de, bueno, com que tinc una persona de 90 anys a casa i és una persona en situació de dependència, doncs m'adapto la meva jornada perquè tinc l'avi a casa. No, tinc l'avi a casa i m'he de fer càrrec d'ell. Aleshores sí. O, per exemple, una situació de força major com ha sigut, que han tancat els col·legis. Per tant, tinc els nens al meu càrrec i he de fer alguna cosa amb ells tot el dia. No els puc tenir sueltos durant 8 hores donant voltes que destrossaran la casa. Doncs en aquesta situació també puc adaptar la meva jornada. El que passa és que, lògicament, aquesta adaptació que acorda el treballador ha d'estar justificada, raonada i proporcionada. Per tant, si no estem d'acord o hi ha disputes entre l'empresa i el treballador, tot això es resoldrà a través de la jurisdicció social. I, per tant, s'ha d'anar a litigi. Quines formes d'adaptació hi ha a la jornada? Doncs, bàsicament, per exemple, tenim un canvi de torn, tenim l'alteració de l'horari, tenim l'horari flexible, tenim la jornada partida o continuada i, finalment, un canvi de centre, de funcions o de modalitat, que, per exemple, la modalitat seria el teletreball. Per tant, totes aquestes són les circumstàncies que pot demanar el treballador en quant a adaptació de la seva jornada laboral. Treballava al matí, prefereixo treballar per la tarda perquè em va millor. Escolta, en comptes de començar a les 9, començo a les 11 i en comptes de plegar a les 6, plego a les 8. Escolta, avui treballaré només 6 hores i demà treballaré 7. Horari flexible. En comptes de fer 5 hores al matí i 3 a la tarda, ho faig tot de tirón i així em va millor. O en comptes d'anar al local que tenim a Berga, me'n vaig al local que tenim a Cal Rossal. Doncs perquè em va millor, perquè em queda més a prop de Gironella. Doncs una miqueta és això que veiem que és un dret que té el treballador i, òbviament, només durant aquest període excepcional del Covid-19. Això, si no m'equivoco, ve recollit en l'Estatut dels Treballadors, no recordo si és l'article 37 o 47, no recordo bé quin és l'article. En quant a la reducció, doncs passa exactament el mateix. El treballador pot sol·licitar la reducció de la seva jornada amb una comunicació de 24 hores. En 24 hores d'antelació jo puc dir que, efectivament, redueixo la meva jornada laboral. I a partir d'aquí, doncs, òbviament, no em queda més remei que, com a empresari, de suportar aquesta reducció de jornada. Fixeu-vos que la reducció de jornada, tal com s'indica, pot arribar a ser del 100% de la jornada. Aleshores, això ens pot generar un problema i aquí és on, òbviament, ha d'estar justificat raonadament i de forma proporcional aquesta decisió tan excepcional dels motius tant de la reducció, sigui d'un 10, d'un 20, un 30 o del 100%, perquè, òbviament, això al final no deixa d'ocasionar un greuge a l'activitat i afecta el normal funcionament de l'activitat de l'empresa. Doncs que sapigueu, això és el que hi ha en quant a reducció i adaptació de la jornada laboral. Acabem el penúltim bloc. En teoria, estem arribant, ens queda un minut per arribar a l'hora que havíem determinat, però com que hem començat amb 10 minuts de delay, doncs allargarem 10 minuts més la sessió per aquest delay. En quant als desplaçaments, tots ho sabem, tots ho hem escoltat, tots hem vist borrades i animalades. L'última aquest matí, si no recordo malament, a Sant Andreu de la Barca, 2 paios amagats en un maleter per saltar-se el confinament i que al final, quan els han descobert, han dit que iba a ver a la abuela escondido en el maletero. Són aquestes coses que fa la gent.
el desplaçament està limitat i ho sabem per aquesta situació de l'estat d'alarma, que estem confinats i, per tant, en principi no podem sortir i no ens podem desplaçar. Això ens afecta en el nostre dia a dia i això ens pot afectar, al final, a tràmits o gestions que nosaltres hem de fer com a motiu de la nostra professió, de la nostra vida, del nostre normal desenvolupament, no? O una situació d'emergència, d'urgència o alguna casuística X, la que sigui. Doncs aquest és el criteri principal. Estem confinats, no podem sortir de casa. Ara bé, hi ha excepcions. Quines són les excepcions que hi ha? Doncs ja les coneixeu, però fem una miqueta de recordatori. Una és per adquirir aliments, anar a la farmàcia o anar a adquirir productes de primera necessitat, assistir a centres o serveis o establiments sanitaris, desplaçament al lloc de treball. Per tant, si nosaltres tenim una nau industrial, nosaltres tenim un comerç, nosaltres tenim un despatx, etc., doncs, o senzillament fem serveis a domicili d'urgència, no? O sigui, és a dir, se m'ha trencat la caldera i hi ha una fuga de gas. O sigui, per tant, a la pista ha de venir sí o sí, o tinc una fuita d'aigua. O sigui, per tant, desplaçar-se al lloc de treball, anar a una entitat financera, he d'anar a fer un tràmit, he de fer un pagament, he de fer una transferència, he de verificar, no sé, necessito una pòlissa de crèdit i l'he de signar sí o sí i no tinc firma digital o no me l'accepta el banc. Per tant, aquesta seria una casuística. O les assegurances, he de donar un parte per a una casuística que hi hagi, no? Doncs això són desplaçaments que nosaltres podem fer. Retornar al lloc de residència habitual. Imagineu-vos que per alguna circumstància, com per exemple, a mi em van enxampar tot just amb l'estat d'alarma, jo tinc residència a França i tot just estava tornant i estaven tancant les fronteres. O sigui, per tant, em van deixar entrar perquè estava tornant a la residència habitual, estava arribant a Sabadell. O sigui, per tant, per això ho vaig poder fer. Si no, doncs m'hagués quedat allà, però això és una de les coses que podem fer. Quan tenim assistència o cura d'algú, sigui gent gran, menors, gent dependent o amb discapacitat o que són especialment vulnerables, i s'entén també el poder, aquesta és l'ampliació que fa, anar a la benzinera per repostar, per poder fer aquests desplaçaments que nosaltres hem de fer obligatòriament. Anar a repostar, no anar a prendre res a la cafeteria de la benzinera ni tampoc a rentar el cotxe. O sigui, això no. Només anar a posar benzina, que quedi clar. I, finalment, qualsevol altre cas de força major o de necessitat que nosaltres puguem tenir i puguem justificar. Si no, al final no podem moure'ns i fins i tot les autoritats poden autoritzar el tancament de la circulació o la restricció d'accessos. Si no ho complim, què pot passar? Doncs res, una multa que pot anar, si no m'equivoco, fins als 300.000 euros i ja està. No sé, recordo un cas de Madrid que s'ha fet molt viral, que és un avi de la Latina de 72 anys que li han posat la multa perquè ell al·lega que estava persiguiendo Pokémons. No, això no és un cas de força major ni de necessitat justificable. Bueno, la Generalitat ha posat un certificat a la vostra disposició que recomanen, no és obligatori que el portem, però sí que el recomana i agilitzarà molt el tràmit i, per tant, no hi haurà tantes cues ni tanta espera als dispositius policials. Aquest és el model que teniu aquí. És un model descarregable que nosaltres el podem imprimir, el podem complementar, signar i ja està. Quan ens para un agent de l'autoritat, l'únic que hem de fer és ensenyar-li i ja està. Aquest és un dels exemples. I després també des de les càmeres de comerç es recomana que les empreses facin un certificat pels seus treballadors conforme s'han de desplaçar per anar del seu lloc de treball a casa seva i viceversa. I aquí us he posat un exemple d'un que ha circulat des d'una càmera de comerç perquè el tingueu a la vostra disposició per si voleu copiar o per si voleu fer alguna modificació al respecte. Us he posat el link d'on podeu descarregar el model de la Generalitat, però igualment la Generalitat aquest matí ha activat el que es denomina el certificat en línia, d'autodeclaració en línia. Aquest certificat, que ja veieu que teniu la URL aquí, permet fins i tot que no l'hàgim de descarregar, que ja veieu que es pot descarregar en PDF, en Word, o fins i tot hi ha alguns aclariments sobre com funcionar. És un model que està copiat del sistema francès, és molt, molt, molt similar al que tenen a França, i al final
aquesta és la gran novetat d'avui, ens permet que puguem anar amb el certificat en línia. Per tant, cada cop que nosaltres hàgim de sortir pel motiu que sigui, encara que siguin diferents, l'únic que farem serà accedir en aquest botó, on planem i ens fa un pantallazo. I aquest pantallazo, quan nosaltres estem pel carrer, només l'ensenyem al mòbil a la gent de l'autoritat i ja és suficient. No hem d'anar imprimint constantment aquest certificat. O sigui, per tant, és interessant que el tingueu a la vostra disposició. Una miqueta aquest és el pantallazo que queda un cop has fet tota la complementació del document. El format online és exactament el mateix que el format en PDF. O sigui, per tant, no hi ha més. El que passa és que aquí, ara, el que et posa en aquest link que teniu aquí, que es veu a mode d'exemple, l'únic que es diu és qui és el titular i això, es pot fer el pantallazo. I ja està. Finalment, algunes coses que també afecten els desplaçaments, ja sabeu que queda suspesa l'activitat de l'educació presencial, per això estem en online, i us agraeixo la paciència que esteu tenint tots d'aguantar-me, els 70 i escaig que m'esteu aguantant, tanta estona sense callar. Òbviament, està suspesa l'obertura al públic de locals i establiments. Demà explicaré quins són i quines excepcions hi ha. Els llocs de culte poden obrir sempre i quan es respecti el metro de distància entre els parroquians. Segons com, no és difícil, però, bueno, que ho sapigueu. I la Generalitat també ha decretat ha ampliat una miqueta els centres o els llocs que estan tancats en relació al que determina el govern de Madrid. Per exemple, ha tancat les oficines d'atenció al ciutadà, els registres, zones comercials, gimnasos, zones d'oci, les pistes d'esquí, la xarxa social pública, biblioteques, museus, els centres de dia. Tot això són decisions que al final el que fan és una miqueta ampliar dins de les competències que té cada administració, anar ampliant aquests tancaments. Ja finalment, i amb això sí que ja no em vull allargar gaire més perquè només ens queden 3 minutets, recordeu que encara que nosaltres estem confinats, podem seguir fent tràmits amb l'administració online. I aquí és la importància de disposar dels certificats digitals i de conèixer les seus electròniques de cadascuna de les administracions. O sigui, per tant, hem d'aprofitar aquestes tecnologies que tenim al nostre abast. Anava a dir noves tecnologies, però no són noves. O sigui, ja fa molt temps que estan amb nosaltres, no? En quant al certificat digital, doncs recordeu que teniu els certificats que són de l'IDCAT, que és l'Agència Certificadora de Catalunya, i que, per tant, és la que ens permet fer tots els tràmits que vulguem. La gran avantatge que tenim és que això són autoinstal·lables. Aquesta és la gran avantatge. El problema que hi ha és que per sol·licitar-ho hem d'anar in situ, així que aquest problema ja veurem a veure com es resol. I l'altre és el CERES, que és el de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre. Són els dos més extensos que hi ha i que són més pràctics, que estan instal·lats als ordinadors. És un spoiler de demà, però en principi el que ens han dit a la comunicació que han fet l'administració és que els certificats que anaven a caducar en aquests dies estan automàticament prorrogats. O sigui, per tant, encara que en teoria el meu certificat digital ja no té validesa avui, s'admetrà si he de fer un tràmit demà. Per exemple, per presentar impostos, el que dèiem abans. Recordem que en aquest cas sí que ens han fet, això ha sigut l'agència tributària, ha fet un aclariment i diu, per si de cas, si no et funciona en Chrome, obre Firefox perquè Firefox sí que te l'agafarà caducat. És això l'aclariment que ha fet l'agència tributària. Però aquí són els dos jocs on els hauríem de tenir i que sapiguem que si no el tenim ja, l'hauríem de tenir sí o sí. Si no, per una altra banda, nosaltres tenim el que es denomina el DNI electrònic, el famós DNI. O sigui, aquest DNI porta un xip i aquest xip porta un certificat digital. Per tant, aprofitem-lo i fem els tràmits que hàgim de fer amb ell. El gran problema que tenim és que la gran majoria no se'n recorda de la contrasenya que té. I aquest és un dels grans problemes que té. I l'altre gran problema que la gent no sap és que aquest certificat caduca amb independència de quan caduca el DNI. O sigui que segurament el tindrem caducat. Així que, bueno. També és cert que per utilitzar el DNI electrònic necessitem un lector de targes. Ara bé, també, i això és
una novetat, que no és tanta novetat perquè ja estava en vigor des de farà un any aproximadament, hi ha una aplicació de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre i de la Policia Nacional, que és el lector de DNI, que bàsicament és, t'instal·les l'aplicació en el teu mòbil, instal·les un client a l'ordinador i et permet que aproximant el teu DNI al mòbil t'autentifica la sessió sense tenir un lector de targetes. O sigui, per tant, és útil. Ara bé, recordeu que la vigència del DNI és independent de la vigència del certificat i el certificat caduca abans que el DNI. Per tant, què passa si nosaltres intentem fer algun tràmit i veiem que tenim el DNI caducat? Doncs en aquest cas hem d'anar a comissaria de policia, de la Policia Nacional, i allà hi ha unes màquines, com uns caixers automàtics de treure diners, en els quals només amb la nostra petjada digital, l'empremta digital, nosaltres podem reactivar-lo, renovar-lo i canviar la contrasenya. Per tant, aquest seria un dels motius pels quals nosaltres podem anar. Sol·licitar la renovació del DNI o fer algun tràmit com el passaport, etc., no ho podem fer, però anar a renovar el DNI digital sí que ens deixen fer-ho. I si no, després està el famós clave PIN, que en el cas del clave PIN, doncs, òbviament, si ja el tenim activat ja, doncs només és donar aquesta opció. Quan hàgim de fer algun tràmit, ens enviaran un SMS amb la clave PIN i aleshores ja és com si haguéssim signat digitalment el tràmit. Així que aprofitem totes aquestes circumstàncies. La seu electrònica de la Seguretat Social s'accedeix molt fàcil. És des de la pàgina de la Seguretat Social, com veieu, a baix teniu el link, i a l'apartat on teniu seu electrònica us deriva a la seu electrònica. I a la seu electrònica, a l'apartat d'empreses, doncs vosaltres podeu fer tots els tràmits que necessiteu i més. Des d'informes, certificats, prestacions, comunicacions, afiliacions o fins i tot a la pàgina del Ministeri es poden tramitar els ERTOs. Recordem, un ERTO només es podrà tramitar amb el Ministeri sempre i quan nosaltres tinguem treballadors en diverses comunitats autònomes. Si no, s'haurà de fer davant de l'autoritat administrativa competent, que en principi seria la Generalitat, per fer-ho. I l'última cosa que us deia, i ara sí que ja m'estic passant 2 minuts del temps de l'exposició que jo havia dit, és el canal Empresa ha obert una finestreta directa relacionada amb el Covid-19 per fer qualsevol tràmit o aclariment o dubte que nosaltres tinguem. Això és d'aquest matí mateix i si us fixeu a baix de tot hi ha un apartat on posa ajuts pel treballador autònom per la pèrdua dràstica d'ingressos. Això ho explicaré dimecres. La sol·licitud d'un ERTO, aquí el teniu, i després hi ha un llistat de totes les mesures que s'han adoptat tant a Catalunya com a Madrid pel tema del coronavirus. Dit això, ja veieu, hem estat 1 hora i mitja parlant. He estat 1 hora i mitja parlant. Vosaltres heu estat 1 hora i mitja patint-me. Si demà voleu, patireu més i dijous ja per fi podeu agafar un cap de setmana divertit, gràcies a mi. La qüestió és aquesta, que en principi no podem entrar en detall de tota la casuística perquè estem amb aquesta situació de provisionalitat constant, de que ens van canviant o ens van fent aclariments constantment de totes les mesures que es van adoptant. Això d'una banda. De l'altra banda, lògicament, hem de veure la casuística específica i concreta de cadascuna de les persones, les preguntes que vosaltres aneu fent, doncs, clar, això és la casuística. Jo tinc un IAE, jo tinc un treballador, jo tinc un lloc de treball, jo tinc una feina en un lloc concret. Tot això, al final, en principi, i tal qual s'ha manifestat des del Govern de Madrid, ha sigut que, en principi, ho faran en pro dels treballadors per intentar evitar mínim les càrregues que puguin tenir o no, i al final doncs es tracta una miqueta d'això, d'aportar una miqueta de llum. Sí que és cert que, ja us dic, que en aquests dies s'anirà variant tot una miqueta. Esperem el dimecres a veure també què és el que preveu el Consell de Ministres, si fa alguna modificació o no. És previsible que sí, tenint en compte que s'ha ampliat el període de l'estat d'alarma i tenint en compte que s'allarga fins al dia 11 d'abril. És a dir, més enllà de la Setmana Santa,
I això què implica? Això implica que sectors que es veuen afectats per la Setmana Santa potser s'hauran d'adoptar mesures excepcionals per intentar compensar això, perquè no sé si recordeu que va haver una campanya que es volia fomentar que aquesta Setmana Santa la gent es quedés dins del territori de l'Estat per intentar potenciar econòmicament això. O sigui, si això es va fer, doncs, òbviament, ara la pèrdua serà molt major. Ja veurem com queda tot el tema, no? Dit això, intentaré fer-vos un petit resum a totes les qüestions que heu fet, de les moltes que heu fet. L'última que veig. Ramon, sí, efectivament, s'han tancat els jutjats també. Tota l'administració està tancada. En quant a tràmits i procediments i terminis, està tot tancat. Menys Hisenda. Ya sabeu que Hacienda somos casi todos, ¿vale? Però los que pringamos, siempre pringamos. Demà explicarem com queda. Aquesta sí, perquè normalment sempre es parla tant d'Hisenda com de Seguretat Social, però no es parla d'altres administracions. O, per exemple, sense anar més lluny, què passa amb el carnet de conduir? Si se'n caduca el carnet de conduir en aquests dies, no tenint en compte que està tancada l'administració. O què passa si he d'anar al registre de la propietat a inscriure una hipoteca? O què passa si ha d'anar al notari a formalitzar una pòlissa de crèdit? Doncs tot això són més casuístiques que passa i que demà veurem i demà passat amb aquestes mesures que s'han pres. O, per exemple, què passa si jo tinc una societat i he de fer el tancament de l'exercici d'aquesta societat o he de presentar els llibres o he de presentar algun assentament al registre mercantil o he de fer una junta general de la societat. Tot això són cosetes que, en principi, intentarem aportar una miqueta de llum, però ja veieu que hi ha molta teca i hi ha molta temàtica entremig. Per la meva part, res més. Us agraeixo l'assistència i la participació i no sé si Marta, si Lluís, voleu dir alguna coseta o ja ho deixem ja aquí. No, en principi no. Doncs res. De nou, moltes gràcies a l'agència, moltes gràcies a tots els assistents i si hem aportat una miqueta de llum, doncs era el que es tractava. Demà continuarem amb mesures d'Hisenda i d'altres administracions així amb efecte tributari i demà passat amb ajuts que no només afecten els autònoms i les empreses, sinó també indirectament a la ciutadania en general i dijous amb el tema de protecció de dades. Gràcies a tots.